l'accident de la no arribada de Sant Cebrió, que era l'accident de tant que va patir ahir Josep Contreras, com tu avui, ens indicaria, ens hem d'ajustar als canvis tecnològics. Però no, anava a dir una altra cosa molt més positiva, i és que jo crec que ha estat... Doncs, veurem què planteja Josep Sánchez Sagrera quan arriba, però les dues intervencions són molt complementàries, en tant que estan plantejant una dinàmica de molt revisionistes, també, en el millor sentit de la paraula, en tant que estan plantejant una manera de reenfocar la dels antecedents de la guerra, que no depèn de l'alta diplomàcia i del joc de les grans cancilleries, de les grans potències, sinó que depèn d'opinió pública i de potències menors i de la creació d'unes possibilitats d'una fluidificació de la situació política que clarament converteix la breu guerra austro-sèrbia de juliol-agost de 1914 en la quarta guerra balcànica i la italo-turca la primera. Però que, per tant, diguem-ne que es planteja un joc en el qual potser vosaltres dos també podeu dialogar per benefici nostre. La reflexió, la gran diferència que teniu és que en el context italià la intervenció, la conquesta de Líbia serà molt llarga i d'una violència extraordinària. La zona de Sirinàquia té una pèrdua entre els 100 de 1920 i els 100 de 1930. Hi ha un retro, en comptes d'un creixement modest de la població, hi ha un retrocés aritmètic de la població, el qual indica la brutalitat amb la qual s'ha de portar a terme el control de l'interior. No és conquerit fins als anys 30 i utilitzant mètodes extraordinaris en salari. El qual planteja part del que estava reflexionant Joan Esculles sobre imperialismes bons i dolents i quan i segons com són bons i dolents. Són una sèrie de reflexions per a que vosaltres dos parleu. Sí, de fet... és realment el, com l'intent d'una potència menor que vol imposar la seva voluntat per sobre de potències majors que naturalment no estarien disposades a posar en crisi tot l'equilibri europeu per donar aquesta satisfacció a les ambicions imperialistes i expansionistes italianes. Però hi ha també aquesta idea de rifugiare completamente la diplomazia, perché la cosa che fa Giolitti di rifugiare la risposta positiva all'ultimatum che invia a Turchia è anche la stessa cosa che fa Austria-Ungheria davanti a Serbia, perché se non vuole Serbia al final se riesce quasi a tutte le richieste dell'Austria-Ungheria, però è il mateix ambasciatore del Grad no, té ordres de rebutjar completament aquesta idea. Doncs realment com aquestes potències menors i de joves d'alguna manera descriuen la situació europea. Doncs quan Austria planteja l'ultimàtum a Sèrbia són unes condicions ja fetes perquè no es puguin complir.
em sembla que és Lord Halling, no? És el secretari d'Afers Exteriors britànic, que diu que mai havia vist unes condicions tan dures a un altre país. És a dir, el que no volen és que es puguin complir. A mi que fa molta gràcia del tema dels italians és que, si no vaig molt equivocat, ja en la Segona Guerra Mundial el propi Hitler diu qui vagi a Itàlia perdrà. Qui vagi a Itàlia perdrà. I crec que tenia un precedent bastant, bastant clar aquí. Sí, sí. Són molt simpàtics, però... Sí, sí. Sí, el problema de Vitale es que té una, potser un ego enorme que rivede alla tradizione de pensarse come scontinuador della Roma imperiale, todo, però davanti alla assoluta falta di un esercito che si competente, no? Per sopravvivere a questo tipo. Io credo che anche questa fama dell'esercito italiano ha contribuito a che non superi la importanza della condotta d'Italia in Repubblica nella scala della Prima Guerra Mondiale, perché un esercito sci che va mese in vacanza che in guerra naturalmente non dona l'idea di un esercito forte come per esempio gli altri serbi, per quando una nazione più spedita tenendo un'immagine mes militare. Després també hi ha, també vinculat amb això, el fet que Albània ja és vist com un estat satèl·lic, en certa manera, d'Itàlia. Per tant, vull dir que Itàlia està recolzant l'Austro-Hongria, però Itàlia també està en els serveis. Exacte. O sigui, diuen aquests, hi ha com la pota, diguem, aquí per bloquejar amb nosaltres la sortida. La sortida, exacte. O sigui, la sortida aquesta. Hi ha una altra cosa que m'he comentat en la presentació. En el moment, diguem, de començar el segle, Catalunya té 35.000 quilòmetres quadrats aproximadament, i Sèrbia en té 48.000, i les poblacions volten als 2 milions aproximadament en un i un altre. O sigui, això és una cosa que segurament també hi ha un cert paral·lelisme, un cert interès per aquesta nació, perquè és una nació que té una certa similitud en aquest sentit, encara que després serà més gran Sèrbia. No? I després també, més en clau nostra, potser l'altre dia, quan vam estar a Gales fent unes presentacions, hi havia l'Stephen Jacobson fent una presentació sobre els orígens del catalanisme, bueno, els orígens del nacionalisme català, plantejava com s'havia generat tot plegat i arribava a la conclusió que evidentment no tenia res a veure amb els orígens, no? Això és una cosa bastant... Bé, no té més història. Però per fer un contrapès amb això, la nació sèrbia és bastant útil, perquè Sèrbia, mirada al mapa, a l'evolució, es va movent, o sigui, va baixant, va pujant, és a dir, que no està vinculada a un territori, sí, però no, o sigui, és un territori, en certa manera, imaginari, no? Que per veure com l'artefacte que és el nacionalisme en Sèrbia és claríssim. En referencia a eso que estás hablando de Serbia, me sorprende mucho esta atracción del nacionalismo catalán por este país, que ha sido la base de una serie de tragedias inmensas. Porque claro, esto lo estás hablando antes de la Primera Guerra Mundial, del nacionalismo serbio, del gran serbio, quieren conquistar las y apoyan antes de la Primera Guerra Mundial, que ese es el problema con Austro-Hungría, que Serbia apoya a las minorías serbias en Bosnia-Herzegovina y están haciendo un gran apoyo. Ellos consideran terroristas, pero es el nacionalismo que apoya a sus ciudadanos o nacionales que están en otros países. Todo esto origina la Primera Guerra Mundial, origina después la Segunda Guerra Mundial con todos sus
horripilantes reacciones croatas contra serbios, serbios contra croatas, y luego desgraciadamente la última guerra europea que hemos tenido en este mundo, en el siglo XX, la disgregación total de Yugoslavia, como consecuencia de estos terribles avances serbios sobre Croacia y sobre Bosnia-Herzegovina y la región. Entonces yo no entiendo mucho esta comparación entre este nacionalismo, dices tú, por el tamaño de las regiones, naciones, se mueven, pierden terreno. No sé, veo que es un poco, no un poco, absolutamente negativo. O sea, el tema serbio me parece terrible en este momento. En les guerres de la guerra dels Balcans, és a dir, dels anys 90, justament el catalanisme no està a favor de Sèrbia, és a dir, està a favor d'Eslovènia, és a dir, Jordi Pujol és un gran defensor d'Eslovènia, i també hi ha voluntaris catalans que van ajudar a Croàcia. És a dir, no és... diguem, els trets no van per aquí, és a dir, canvia aquesta visió. També cal dir, en aquest context i en tots els altres, que quan un nacionalisme, sigui el català, sigui l'espanyol, sigui el basc, sigui el francès, sigui l'escocès, mira a un altre procés nacionalista de fora, no intenta entendre, intenta simplificar. És a dir, el catalanisme avui en dia no intenta entendre què passa a Escòcia, com a Escòcia no intenta entendre què passa a Catalunya. Intenta simplificar i agafar alguns elements que li poden anar bé amb ell per explicar què està passant en el seu territori. No? És a dir, l'objectiu d'aquesta gent, diguem, a l'hora de mirar a Sèrbia o a l'hora de mirar a Bèlgica, no és entendre si hi ha unes poblacions sèrbies en uns territoris determinats i si aquell estat té o no té uns drets o hi ha redentistes o no, etc., sinó en simplificar moltíssim les coses d'acord amb els seus arguments propis. Aleshores, en el fons és molt banal tot això, no? Les simplificacions són perilloses. Sí. Jo voldria fer un petit comentari i descripar una mica el que ha comentat el senyor aquí, però amb una cosa molt senzilla. Perquè a la pau de Versalles hi havia un punt que seria la culpa de la guerra. La culpa de la guerra la tenia Alemanya, segons el tractat de Versalles. Clar, és una qüestió molt complicada i la historiografia del segle XX ha arribat a un punt que ha dit home, una mica de culpa van tenir tots. Perquè tots són dolents, més o menys, no? Tots són estats molt agressius, amb els seus interessos, i jo crec que això m'ha agradat a les dues ponències, que això s'ha vist molt bé, que les lealtats canvien, que tots tenen els seus interessos, i per tant, en el moment, la gent pensa que aquests tenen raó i aquests no. En la retrospectiva historiogràfica sembla que no és tan clar i que això canvia i que, per tant, si parlem d'un conflicte que és molt més difícil de valorar perquè és recent, que és un conflicte dels anys 90, a Iugoslàvia, potser ara encara em sembla que el cas és molt clar. Però amb la distància potser es veurà d'una manera ben diferent, d'igual manera que la pregunta de la culpabilitat a la Primera Guerra Mundial ha canviat a mesura que ha passat el temps. I això més un comentari que una pregunta, perquè m'ha semblat que a les ponències ha sortit molt bé. Que, bueno, al final fem una guerra, el que va dir el que ha dit Marcel, al final fem una guerra perquè la necessitem. Ja està. I Bulgària és bona fins al punt que els altres diuen no, és massa gran. Això ha sigut un punt
que yo pudiera recusar. Y si algo que un comentario, una respuesta perfecta, si no, torno al micrófono. Sí, el mateix concepte de culpabilitat, no sé si té massa interès. Per nosaltres, és a dir, una cosa és políticament parlar de culpabilitat i l'altra cosa és com historiadors intentar catalogar aquest és culpable o aquest és culpable. Sí, per exemple, a Itàlia ha sigut sempre molt fàcil culpar els alemans, crucchi, aquesta gent que parla alemany, que està allà, i els eslaus, perquè són, des del punt de vista del nacionalisme italià, són els grans enemics de la nació italiana. Doncs això del tema de la culpabilitat sempre, sí, és un joc que diem que cada nació juga amb la seva visió, però que finalment és inútil, la culpabilitat és tot. Bueno, jo només una coseta sobre la guerra de Líbia i crec que estableix un precedent molt perillós per Itàlia, perquè li surt bé. Si és una guerra promesa, s'aconsegueixen els objectius i és perfecte. Però 30 anys després, quan s'intenta fer el mateix al 1940, envaint Grècia, és el mateix discurs. Els grecs ens estan esperant, el règim de Metaxas no s'aguanta, a sobre li donen la direcció a un inútil complet per al Visconti Prasca, que ni tan sols era militar, sinó que era membre del partit feixista, la meitat de les tropes són reclutades dues setmanes a canviar-les. És el mateix discurs, però què passa? Els grecs decideixen lluitar. I llavors ha d'anar Hitler, amb la Iugoslàvia, amb la Grècia, i salvar-lo tot. I crec que el precedent és la guerra de Líbia. Perquè amb la mateixa improvisació, amb la mateixa teòrica superioritat militar, arriben a bon terme. Però clar, després del 1940, la situació canvia i mor. Sí. Espanya, Alemanya. Sí. Em sembla que tens tota la raó. És una guerra que li surt bé, diguem així, per totes aquestes qüestions internacionals. Sí, una massa de confiança. Sí, la confiança. Hi ha una implicació presentista també, però en un altre terreny, i és que en la disciplina dels international affairs, els afers internacionals, només s'estudia en anglès, cap a l'altre, potser en rus també, i en xines, doncs és com una tesi implícitament acceptada des de fa dècades que l'aliança d'un estat gran i poderós amb un estat petit pot ser, és a dir, amb una potència dita regional actiu, estat actiu, és tremendament perillós per la potència gran, perquè pot trobar-se molt fàcilment arrossegat per la potència petita. És un tema, naturalment, és un tòpic en la discussió sobre la política internacional en relació a l'Orient Mitjà. Ara, en quant al tema de les clàusules, l'oferta de les exigències, m'hi ha fet, d'Austria-Hongria, i per implicació, per tant, les italianes davant, hi ha també un exemple perfectament actual, més visible en relació a les austro-hongareses que ara a Sèrbia, que són les exigències nord-americanes del govern talibà al començament de la guerra de la invasió d'Afganistan, en el qual l'exigència és la mateixa, és a dir, que policia nord-americana ha de poder investigar la presència de terroristes en territori en principi d'un estat sobirà i que si no s'accepta es pren com la declaració de guerra. I jo he argumentat que des del cas
austríac, però afegiria també l'italià. Hi ha una tradició del discurs del perill de terrorisme com casus belli que permet la imposició d'exigències absurdes. És a dir, les exigències alemanes de la Txecoslovàquia, que són resoltes en efecte per un tipus d'acord que és molt més semblant als acords internacionals anteriors al 14, és a dir, Múnich agradi o no, és un típic concert de les potències, Múnich el 38, i en canvi, i el discurs que utilitza Hitler a l'estiu del 39 envers a Polònia, torna a ser el mateix, és a dir, terroristes, polacs, que existeixen per l'altra banda, estan oprimint a la població alemana, més aviat a la població ucraniana i bielorussa, però això és un problema a part, i amb aquest fet es munta fins i tot una petita significació que s'utilitzarà com el cas social i concret per passar, per poder envair a la matinada de l'1 de setembre del 39. Però diguem-ne que hi ha un xoc de, per una banda, la petita potència més agressiva que arrossega a la gran, i segon, el xoc de l'imperi bo, imperi dolent, terrorisme bo, terrorisme dolent, que sobreviu al llarg de tot el segle. Doncs, si no hi ha més preguntes, jo faré les darreres. Primer de tot, a mi m'ha semblat que les vostres ponències són molt interessants. Estic completament d'acord amb el que ha dit el Gennady. Petites coses, però vull dir que a vegades són significatives. El Joan ha explicat molt bé l'assassinat del rei Alexandre. El que no ha explicat i jo trobo que significatiu és que un dels que participen en l'atemptat i en surt amb tres bales al cos que no li poden treure serà el coronel Apis, que a part de ser el cap del servei secret serbi serà el cap de la mà negra que donarà l'ordre a l'assassinat de Sarajevo el 20 de juny de 1914. Per tant, les connexions existeixen. Petites coses, Creta, de fet, el 1897 no passa a Grècia sinó que és una sucedania i és un motiu de crisi internacional. Venizelos és de Creta i això genera un problema quan els grecs donen la nacionalitat grega als cretencs, tot i que la comunitat internacional diu que els cretencs són ciutadans otomans, amb el que implica ser una sucedania, és la complexitat de la política en aquell moment, és a dir, Creta té ple autogovern, en principi la comunitat internacional ha aprovat la independència de Creta, però no els deixen que s'anexionin, ells volen ser grecs. El cap de Creta democràticament elegit és Venizelos. Venizelos vol l'anexió amb Grècia i la comunitat internacional diu de cap manera. Vull dir, en tot cas, sereu un ell independent, però vosaltres no podeu decidir anexionar-vos a Grècia. En quant a la guerra de Tripolitània o Líbia, perquè per uns és Tripolitània, pels altres és Líbia, a mi em sembla que els ha explicat magníficament, però paradoxalment quan es parlen de les grans crisis que poden portar la Primera Guerra Mundial s'obvia la guerra de Tripolitània, quan per mi és una de les crisis, des de la meva modesta opinió, més rellevant que l'assassinat de Sarajevo. I sí, la guerra de Tripolitània els hi surt força bé, però si surt força bé perquè extenen la guerra, perquè no l'estan guanyant. La guerra és extraordinàriament dura, el que és Líbia-Tripolitània, i com que no l'estan guanyant, opten per bombardejar Beirut, opten per atacar els Dardanels, opten per desembarcar Rodes i ocupar les illes del Dodecanès, i hi ha un petit element que a mi em sembla que també és significatiu, encara que sigui anecdòtic, que curiosament, ho ha remarcat el Joan, connectant les vostres dues ponències, paradoxalment qui comença la Primera Guerra Balcànica és Montenegro, el regne de Montenegro. Resulta que el gendre del rei de Montenegro
ves per on és el rei d'Itàlia. I a Itàlia li interessa la internacionalització del conflicte perquè li interessa obligar els otomans a acceptar la pau que ells volen. I quan paradoxalment comença la primera guerra balcànica és quan els otomans van a buscar els italians i signen la pau. Per tant, jo no puc provar que el gendre li demani al sogre que comenci una guerra, però li va molt bé. Li va molt bé. No sé si és una pregunta, és una reflexió. I si no hi ha més preguntes, parem 5 minuts i després reprenem les sessions.